Pues ahora que caí en una mica. Bueno, yo no sé si los profesores saben que aquí somos clientes de que tenéis la casa. Es nuestra entidad, ¿vale? Ya está, los profesores han de saber que la gente de aquí es cliente de Cataluña Caixa, ¿vale? Y que también tenemos todas las nuestras oficinas para que nosotros somos a sus pies. Si ni ningú entra por la fuerza a aquesta entitat bancària. Això va començar. En segon lloc, els Mossos transmeten que si marxem per nostre propi peu només seran identificades 3 persones. En canvi, si ens han de treure, estarem tots identificats i caurà una multa administrativa. Obra sancionada administrativa. Això és una de les coses. Perquè ja us he dit, nosaltres som clients d'aquesta entitat. Som clients i no hem entrat per la força. No hem entrat per la força. Si en cas ens han negat el pas, senyor de seguretat que vostè estava allà, han negat l'entrada a clients d'aquesta entitat bancària. I tant. Ojo, no ens confonguéssim, no ens confonguéssim, que jo tinc la meva targeta de Catalunya Caixa aquí mateix i li ensenyo. Jo sóc client com ho són la majoria de persones que estan aquí. I venim a la nostra entitat que ens està massacrant. Ojo, el que diuen. Són clients, i no han entrat per la força, sinó que el senyor de la seguretat, en algun cas, haurà obstaculitzat l'entrada a un client de Catalunya Caixa. És un matís molt diferent. Tenim aquesta opció. O bé ens quedem aquí, o bé ens quedem aquí, perquè sabem que si no hi ha resistència, això no ho tombarem, perquè són el 1%, i nosaltres el 99%, però ells tenen el poder si nosaltres no ho impedim. Per tant, ens quedem aquí, i llavors ens exposem a que ens identifiquin i a tenir una sanció administrativa. Per això el que hem de fer és aminorar-nos. Perquè és una bona, és el discurs de la por. El discurs de la por perquè no tornem a protestar. Llavors també hem de fer una decisió. Si això no serà gratuït, és una batalla legítima pel 90% de la població. La cosa que és legítima, que la justícia està de la nostra part, però sabem que en el camí hi ha obstacles. En aquest cas, Catalunya Caixa, que s'ha instituït com el una entitat criminal i que han cridat els Mossos d'Esquadra, els quals estan fent doncs, la feina dels Mossos que els toca, suposo. Ellos també se manifesten. Jo faria dues coses. Això vam fer una sessió avançada. ¿Están dispuestos a ser un instrumento de esta entidad criminal?